Avui hem conegut les xifres de l'atur a Catalunya i sabem que més de 570.000 catalans estan afectats per les conseqüències econòmiques de la crisi del coronavirus. Això és gairebé un 17% de la població ocupada a final d'any. I això és només el principi, segons adverteixen els experts. Comencem a tenir una angoixa, no només ja per la nostra salut, sinó pel nostre futur immediat. Què passarà? Es pregunta la gent. Ningú ens diu ni quan ni com tornarem a una certa normalitat. És més, són molts els que es pregunten si mai tornarà una certa normalitat com coneixíem fins ara. Mentre tots ens fem aquestes preguntes, els nostres representants surten a escena per cantar-nos diàriament les estadístiques de les víctimes, els infectats i la compra de material sanitari. I això ho podríem saber per qualsevol diari digital. Els catalans portem gairebé 3 setmanes tancats a casa sense saber què ens depararà el nostre futur immediat. I no necessitem ara uns dirigents que surtin a llegir el parte diàriament. Necessitem uns líders polítics que ens diguin obertament quin és l'escenari immediat que se'ns presenta, que ens diguin la veritat i que ens tractin com adults. Perquè no pot ser, entre d'altres coses, que surti ahir la consellera d'Empresa i digui que el teixit empresarial català està en perill de desaparèixer, però que no podem fer res perquè Madrid és molt dolent. Segurament ho és de dolent, però si ella no sap com evitar-ho, el més digne és dimitir. Exigim saber la veritat, perquè és el primer pas per poder enfrontar-nos amb garanties a la terrible situació que ja tenim aquí. I prou que ens tractin com a nens d'escola bressol.